Hola, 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 benvingudes i benvinguts a les review de Drag Race Espanya de Ja Drag més enllà de RuPaul. Hola xiquis, què tal? Com esteu? Ja estem així de nou una setmana més per a comentar el nou capítol de Drag Race Espanya i aquest programa de travestis que ens agrada tant. I el que també ens agrada, a part d'aquest programa, és que vos agraden les nostres reviews. I és que ja teniu les dos anteriors i aneu a tindre més. I si voleu saber quines són les reines que vindran a comentar els capítols amb nosaltres i conèixer un poc més sobre el podcast i sobre les travestis valencianes, el que heu de fer és subscriure-vos a este canal de YouTube, donar like, comentar i, a banda també, si voleu, podeu anar a les xarxes socials, ja sabeu, Instagram, Twitter i Facebook, donar-nos like, seguir, comentar, totes aquestes coses, perquè així també farem la comunitat de travestis valenciana un poquet més gran. I dit tot això, com diguem totes les setmanes, el que farem serà presentar la reina d'esta setmana que vindrà a comentar este capítol. Perquè si en els dos capítols anteriors tinguérem a travestis que ja han passat pel nostre podcast, jo també vull que vinguin així altres travestis que encara no han vingut al podcast. I és que esta vegada també tornem a quedar-nos en la Safor per a conèixer una baby queen pixavina. Que qui és? Doncs, D'Angelo, benvinguda, reina, què tal, com estàs? Hola, moltes gràcies, estic molt contenta d'estar així, la veritat. Perquè damunt, quan em vas dir, ai, el capítol 3, em vas dir, este ha tingut salseig, ha tingut un sofregit ahí que volia comentar-ho jo. Sí, la veritat és que sí. Ara ho comentarem més endavant, perquè sí que de veres que ha sigut un capítol que mai havíem vist abans una cosa pareguda en Drag Race Espanya, però bé, ara comentarem, perquè el capítol, com sempre, ha començat amb la despedida de l'anterior reina, amb la despedida d'Ariel, i amb el mini repte dedicat a El Gran Juego de la Oca, un programa mitiquíssim de la televisió espanyola, que sí que és de veres que res tenia a veure amb el programa. Era simplement que eixia una oca sense cara i les reines havien d'encertar uns refranys. Què t'ha paregut esta prova? Pues a veure, jo no sé si és perquè sóc molt jove, però jo no en sabia ni un refrany. En sabia dos, és que van encertar diamante, ja està. No en sabia ningú més. Em vaig quedar un poquet com... Qui té que guanyar esta prova? Jo no. La veritat és que a priori semblava que ningú se'n sabria cap refrany, però sí que te veres que algunes se sabien alguns refranys. A mi, jo crec que algun era inventat, perquè jo no és que siga la persona més sàvia del món, però alguns refranys a mi ni em sonaven. Jo no sé d'on seran aquests refranys. Jo a millor no sé. De València segur que no. Així tenim uns altres, però no sé. Exacte. En fi, res, han quedat finalment guanyadores dos, que han sigut Onyx i Diamante, que han sigut les encarregades de triar els grups que formarien part del Maxi Challenge, que ha sigut una prova que també estàvem molt desitjant que la feren, i és que després del Gran Hotel de les Reines, de veure aquest diari de Suprem que ha tingut tant d'èxit, sí. Havia d'arribar el diari de Putrícia. Home, és que damunt... És que és un programa que ja de per si ha donat memes, ha donat uns moments televisius que encara recorden. Pues és que n'hi havia que recrear-ho, jo crec que era necessari. Jo no ho vaig pensar, però quan ho van dir va ser... És que pega, és que tenia que fer-se. Totalment, és que damunt una prova d'improvisació que a mi no m'ha semblat massa improvisada. Jo no sé si tenien una espècie de guió o unes pautes i d'ahir havien de preparar-ho, però a mi han hagut coses que m'han paregut que estaven massa preparades i altres que sí que eren molt d'improvisar. A tu què t'ha paregut, això? Sí, jo és de veres que segons grups ho he vist més improvisat i no. Perquè sí que és de veres que algunes sí que tenien alguns props que ho tenien des del principi, però després sí que al millor a meitat de prova la pit crew portava els flams o portava el detector i sí que al millor dius, vale,
és que això ja estava més preparat, això és deberes. Sí, sí. Clar, a veure, n'hi ha coses que s'havien de preparar. Imagine que no tota la improvisació era improvisació, n'hi havia coses preparades, com allò dels flans, Mm. o no sé, però... En fi, a mi m'ha agradat, m'ha paregut que estàvem improvisant, però no del tot, sinó que ja ho duien preparat de casa, però de casa vull dir, d'anar preparant, que tampoc ho hem vist, perquè sí que és de veres que en altres franquícies sí que hem vist com es preparen aquests papers, com interactuen entre elles en el War Room, però esta vegada ha sigut un poc de assignem els papers i ara ja Sí, fem el programa, no? la veritat és que sí. També tinc que dir que en general jo em vaig donar compte de que a lo millor pot ser que no ho tinguin tan preparat perquè no tots els grups, però la majoria van tirar a no sé què fer, vaig a liar-me en esta persona. Vaig a pegar-li, saps? O faig les dues coses. I és com, bueno, no sé. És com el que han dit els Javis, al final és un recurs que quan no t'eix bé alguna cosa o ens peguem o ens liem i ens tirem per terra i ja està. En fi, el primer grup està format per Sharon, Estrella Extravaganza i Diamante, que ha sigut Diamante precisament la que ha escollit aquest grup, sincerament. No li ha anat molt bé a perdó, a Diamante elegir aquest No, grup. no. La veritat és que no. Jo crec que a lo millor és de veres que ha estat safe, low safe, pense, però si haguera estat en un altre grup a lo millor no haguera quedat tan mal per el contraste, perquè Estrella i Sharon és que a mi ho van fer molt bé, a mi em van agradar. No sé, l'estratègia de Diamante era salvar-se per grup Sí, i finalment el jurat les ha valorades individualment. No li ha eixit bé la jugada a Diamante, en fi, la prova tractava de... era com una espècie de tortilla de... No? El debat de la tortilla de creïlles amb ceba o sense ceba, sí. Diamante era la tortilla i Sharon i Estrella eren la ceba blanca i la ceba morada. Jo he de dir que amb Estrella ja em va passar el capítol anterior, m'ha pisat de riure, és grandíssima, és boníssima, ha tingut moments molt d'improvisar, perquè ahir sí que se li ha notat que ha Sí, sí. improvisat com el moment de vaig a menjar-me la ceba. És el moment que s'està tirant la ceba i les baves per la boca, és meravellós. O sigui, jo quan ho vaig veure, perquè jo vaig veure ja quan ho mossegava, dic, ai mare, que es fica a plorar, que es fica a tal, i ja quan el confessionari diu que estava a punt d'arrojar, jo estava pixant, jo me l'estava imaginant, en plan, tots parlant, i ella en plan, fent tois, en plan, jo pixava, jo això és molt bo, molt bo. Estrella ho ha donat tot en esta prova, ha demostrat que és una reina de la comèdia totalment. Jo no sé si tenia part preparada, part improvisada, però per a mi ha sigut meravellosa. M'ha recordat a aquestes iaies que van al programa de Juan y Medio, que se queden dormides, que van a buscar novio. A mi m'ha recordat a aquestes dones. Igual que ha hagut un moment que m'ha recordat a una dona de Callejeros, aquella de Arcade damunt una casa, m'ha recordat també a ella. Sí. O sigui, és que tot el que feia era per a riure. I sí que és de veres que, clar, eren dos personatges molt forts, com tant el d'ella com el de Sharon, que Sharon també ha eixit com una iaia catalana amb l'accent característic català, i ha començat també a debatre amb l'altra seva, i jo crec que a la tortilla l'han deixat, a Diamante l'han deixat un poquet apartada perquè no acabava Sí, d'entrar. però jo també, a lo millor sí que és de veres que no ha sigut part de Diamante, que a lo millor no ha entrat, però en veritat la temàtica era en ceba sense ceba. Entonces a lo millor també elles tenien que haver discutit un poc més en Diamante, perquè al final es van ficar soles a discutir les dos cebes. Clar. Sí que és de veres que Diamante en aquest moment jo crec que, o almenys en l'edició, hem vist que Diamante se n'adona que no està al nivell i aleshores ja intenta interactuar més i és quan
Sí, entra, diu que ja també s'està desmallant, se tira a terra, demana que li peguen la volta perquè s'està la cremant, volta. o sigui, que realment no ha estat tan mal, perquè ha sabut eixir d'aquell Sí, meollo, de no saber què fer amb dos grans com són Sharon i Estrella, però ho ha salvat. En fi, o sea, ho ha salvat, sí, o sea, al final sí, en lo que li donaven la volta, però jo també vaig a dir que a mi en Sharon, jo no, a mi és perquè és molt proper, però és que em recordava ma abuela, que no sap parlar castellà, i parla castellà aixina i no sap, i està parlant tot, i jo, te ho juro, a mi és perquè em ve molt de prop, però és que jo em pixava també en Sharon, no sé. O sea, a mi era un humor més sec, no era tan vasto com el d'Estrella, però a mi m'agradava. però les dos juntes formaven un bon equip de cebes. Sí, sí. O sigui, Sí, sí. la veritat és que sí. I el següent equip, el següent grup, estava format per les que no volia ningú, ni Diamante ni Onyx, perquè ho han dit ben clar, que era el grup que no volia ninguna de les dos, que estava format per Setlas, Marina, Jota i l'última se m'ha oblidat ara. Quina era la següent? Era Setlas, Setlas, Marina, Jota, Marina... Jota i Onyx està, les quatre. No, Onyx està en el següent grup. Ai, per què se m'ha oblidat? Ai, Benedita. Mare de Déu, que se Benedita, m'oblida clar, Benedita, que se està m'oblida discutint Benedita. No, la que ha guanyat, la que ha guanyat. I Benedita, que se m'oblida... Mare de Déu, si veu este vídeo em me mata, perquè jo totes les setmanes estic dient que és la meva favorita, que és la que vull que guanye, que siga com siga, tot ho fa bé, y se me olvida dir que está en este grupo, me va a matar. Pero bueno, Benedita, te quiero mucho igualmente. En Que ara fi, mateix estàs en la seva ciutat. exacte, estic vivint així a Elx. Bé, comencem de nou esta part. El segon grup estava format per Setlas, J, Marina i Benedita, i tractava de ser una espècie de família desestructurada que tenia una filla que no era filla, una cosa molt estranya, una història molt surrealista que sembla que no acaba de quallar. No, al jurat no li acaba de quadrar esta història. A mi, jo ja del principi ja no vaig entendre de què anava molt. Però sí, no li va quadrar i de fet és que a mi la millor del seu grup, òbviament, va ser Benedita. Les altres van estar com chillant-se tot el rato i Benedita és que va dir 4 frases i jo quan començava a ficar-se el cul en pompa, aixina, a xafar el monyo que no sé què feia, jo dia, però què fa esta? I jo em descollonava en ella, jo no podia. Sí. Jo m'esperava realment un poc més d'interactuació entre elles. Si alguna persona que veu esta review se'n recorda d'Homo Zapping quan feien el diari de Patricia, se'n recordarà d'aquella Jessie i aquell Ruben, que de qui era el fill. Vull dir, se posaven a ballar, demanaven música, no sé. Jo no sóc actor, no m'hi dedico a la interpretació, per sort, perquè ho faria fatal, però sí que igual haguera demanat o haguera fet aquest personatge més... sí que és de veres que el personatge de Setlas estava molt ben interpretat perquè era rotllo una latina més guapa, més així, més potent, no? Com que ve així a llevar-li la filla a l'altra. Però sí que és de veres que igual un poc d'aquest rotllo bacala, amb música, haguera també estat bé, no el que has dit tu abans de acabem enrotllant-nos i tirant-nos per terra. Ara, jo tampoc soc... O sigui, he fet alguna en teatre, però tampoc soc així res. Però sí que tinc amics que saben fer improvisació i al final tu en una improvisació tens que sempre dir que sí. Dir que sí. I a mi la sensació que m'estava donant és que cada un dia el que volia dir i estava entenent monòlegs. Jo et xille el que vull xillar-te, que he pensat, i jo et xille el que vull xillar-te. Sí. I al final no sabem per on eixir. No estaven massa connectades. I pot ser... de fet, Marina passa totalment desapercebuda. Entra, fa un paper, se queda parada, després diu que com estaven aquells dos renyint, ella li dona un atac d'ansietat,
però és que es Jo no queda me'n ahí, recordo. és que se queda ahí. I sí que és de veres que d'aquest grup Benedita destaca més perquè a part que és un personatge que apareix més tard ja entra dins d'aquest personatge quan s'obrin les portes i està enganxat al del pit crew i després comença a fer de tia guarra ensenyant la magrana com a ella tant li agrada sí que és de veres que ella destaca d'aquest grup. Jo he de dir una cosa i igual me retracte però per a mi no era la guanyadora d'avui, almenys pel el maxi repte. Sí que és de veres que a mi Estrella m'ha guanyat. Estrella, programa rere programa, i avui ha sigut ja la guinda, m'ha guanyat, perquè aquesta dona andalusa mig plorant per la seva m'ha guanyat, i jo crec que ella era la guanyadora. Però Sí. ha guanyat Benedita. En fi, A mi jo me m'ha n'alegre passat... molt per ella, però... Sí, sí, o sigui, a mi m'ha passat algo que, a veure, que jo no soc ningú i tal, i improvisar és molt difícil. Però jo tenia clar qui podia estar en el bottom, qui sabia que eren els pitjors, però jo no sabia qui anava a guanyar. Perquè tampoc és que hagi sigut... Sé que les comparacions són odioses, però a millor en altres reptes en RuPaul d'improvisació, algun més humor... En este jo em vaig quedar de... Vale, sé gent que ho ha fet bé, però no sé qui va guanyar. O sigui, em vaig quedar com... No sé qui té que guanyar. Sí que és de veres que ha estat un poc complicat en saber, o almenys decidir entre les dues proves qui era la que millor en conjunt. Per això dic que a mi realment és una cosa que jo pense també sobre este programa i és que si tu portes de casa una cosa preparada com és el runway, no se t'ha de valorar tant el runway com la prova que fas en el programa. Per això dic que jo crec que Estrella o sea, se les han dut a totes per damunt. El que passa és que en el runway ha estat més... no més simple, Sí. però altres han No. estat un poc més elevades que ella en el runway, però així és el joc. Este és el joc i aquestes són les proves. Així és que... I el tercer grup, que ha estat format per Onyx, Yurigi i Samantha Valentines, era una espècie de dominatrix, que era Samantha, que la seva filla també feia un poc de contactes, no? de xica de contactes per telèfon, amb un tercer personatge que era un gos, interpretat per Onyx. Una cosa molt estranya. Molt estranya, jo no ho vaig entendre. El gos em va fer gràcia, pot ser perquè jo soc una absurda i em fa gràcia tot. Però no el vaig entendre molt. Sí que és de veres que esta ha sigut la prova de joc per a Samantha. A Samantha la teníem totes molt amunt, pensaven que faria moltes coses en el programa. Jo crec que ella ho diu, que li ha jugat una mala passada les expectatives que teníem totes amb ella. No ho va fer malament, jo crec que no ho va fer malament en esta prova, el que passa és que s'ha quedat molt baixeta, perquè damunt no se li entenia. Si aquest personatge No. l'haguera fet més fort, més extravagant, tal volta que era quedat millor, no creus? Jo crec que sí, i ja només és extravagant, simplement el fet de lo que has dit, que se l'entenguera lo que dia, i que no estiguera tot el rato aixina i temblant, que ho entenc, que eres una dona major, però que se t'entenga i que no estigues tot el rato en la mateixa línia, saps? Que tingués pujades i baixades. Exacte, és que Samantha sí que és de veres que no sé si li ha jugat una mala passada la pressió que tenia, però també pot ser que li hagi jugat una mala passada tindre a Yurigi de companya, perquè Onyx és de veres que per a mi s'ha quedat també molt plana, ha sigut una actuació bé, de gos, ha dit alguna gracieta, no ha estat malament, però sí que és de veres que Yurigi sembla una cosa i després cara a la càmera agüita, content Yurigi perquè ho ha fet superbé també, no? Mare meva, jo ahir xica de contacte per telèfon pel pis. i quan han començat No em amb passa els nada. flans Jo, eixe moment, i aquest moment
O sigui... Clar, jo, veus, tan modoseta, parlant tan poquet, parlant... Giorigi parla lento, li costa parlar, pareix, no ho sé. I després ho va fer... Jo crec que va ser al contrari que Samantha. Tenien tan poques expectatives que les va sobrepassar totes, crec jo. Totalment. I finalment ha arribat el runway, la passarel·la, que en este capítol estava dedicada a les dones Almodóvar. I per a jutjar, per a acompanyar a aquest panel de jutges habitual, estava Eduardo Casanova, que molta gent el coneixerà per la sèrie de Telecinco Aida, però ha fet moltíssimes coses també molt guais, i qui també ha tingut, bueno, que ha tingut també molt bona acollida per part de la gent per Twitter, perquè a banda d'aquest esplèndid outfit que portava de Manuel Bolaño amb dos caps d'ossos que portava als costats i aquest make-up que portava increïble, ha donat molt de joc, també és de veres que veníem de la Zoe, que era una planta literal, i Eduardo ha donat molt de joc, jo crec que podia quedar-se algun capítolet més. Sí, perquè damunt ell dia, m'ha paregut això, per això i això. I ell és dient, té raó, saps? I quedaves així i dius, és que té raó, saps? No és a lo millor m'estàs dient alguna cosa, però no m'estàs dient el per què, m'estàs dient no m'ha agradat perquè no m'ha agradat, saps? I donava un punt de vista molt guai. Sí, damunt que tampoc no es notava si estava guionitzat o no, vull dir, es notava que ho estava dient de deberes, no que li estaven dient has de dir això, és que estava dient-ho de deberes. Sí. Ha estat molt bé i la passarel·la també ha estat molt bé. Anem a comentar-la i ho farem començat amb Setlas, que ha aparegut del personatge de Tilda Wilson, d'un curt, jo crec que poc conegut d'Almodóvar, que és La vida humana. Per a mi no ha sigut un dels millors. No sé per a tu, però no m'acaba de convèncer. A mi tampoc. No sé, jo sé que he fet el meu research, era com un Balenciaga, o sea, era un Balenciaga el vestit, o sea, una referència, però a mi, per molt que fos una referència a lo de la H a dalt, a mi em sobrava, no sé. Però no va ser... A mi no em va agradar tampoc, o sea, va estar bé, jo crec que va estar safe. Exacte, safe i quasi olvidable per a mi. I mira que a mi Setlas m'agrada molt, però estic veient-la tan versàtil que igual no m'està agradant. Jo m'esperava un altre drag de Setlas, però bueno, el que dius tu, safe. En fi, la següent en aquesta passarel·la ha sigut Estrella, que ha eixit d'eixa Juana de Kika, fent referència a Rosy de Palma, meravellosa, perquè te ho ha venut. En el nas, les dents que eren iguals, i fent en plan la part que feia així en la cara. Jo crec que era algo molt senzill, però que ho ha venut. Ha sabut vendre-ho en la runway. Al jurat no li ha agradat. Sembla que li ha paregut massa simple. Jo també he de dir una altra cosa. Sobre esta prova, no sé per què és igual que quan la Rosalía en l'anterior edició. Per què no fan una prova referència a i no dugues un model d'una pel·lícula o d'un personatge o d'un cantant? A mi m'agrada més una prova com esta que siga de dugues el personatge al teu estil de drag, que crec que és molt més complicat i ahir sí que pots veure el talent que puguen tindre les reines en adaptar un personatge, un cantant o qualsevol cosa al seu drag, perquè així l'únic que hem vist és agafar el personatge i muntar-te d'aquest personatge, que també és una prova, però no sé, este capítol ha baixat en respecte de l'altre, però bé. Sí. Bueno, jo crec que és en Setlas i Estrella, perquè jo crec que les altres, no totes,
sí que han modificat un poquet el disseny original. Segur? De fet, una diu que li agrada més el seu que l'original. Sí, però no ha sigut... No ha estat tan adaptat al seu estil. El que passa és que ha elegit Ja, un model que li pega molt sí, al seu estil. sí. Continuem amb la següent, Samantha Valentines, que ha fet exactament els dos personatges que ha presentat, com van en la pel·lícula, que són, que ho tinc apuntat, Lucía i Pepa, de Mujeres al borde d'un ataque de nervios. Ha fet un reveal, ha estat molt bé, la veritat és que per a ser Samantha ha estat molt bé, no vull dir que Samantha ho faci tot malament, no em penseu, però vull dir que a mi m'ha agradat el seu estil de passarel·la. A mi m'ha agradat, la veritat. Sí que és de veres que l'únic que tinc que dir, perquè a mi m'ha agradat la referència, com ho ha fet, perquè a mi és una pel·lícula que m'agrada molt, però jo penso que quan fas un reveal té que ser de repent. Ha tardat molt. Mm. A la millor en l'edició s'ha arreglat un poquet, però jo a lo millor que he vist reveals en shows drag, si tarden molt, ja no és la mateixa expectació que si fan raca i és una altra persona. Que és el que ha fet la següent, que ara en parlarem, però sí que és de veres que volia parlar sobre Samantha, un comentari que li han fet, que ja ho han fet en altres programes, i en altres programes d'altres països, que és que el seu outfit era massa comprat. Ens recorda aquell no vull res de l'H&M, vull algo més elaborat. Ja, és que ahir a mi no em va parèixer bé, la veritat, perquè al final tens que entendre, ja, ahir ho va fer en UK, RuPaul, però tu tens que entendre que estigui en Espanya, a comparació dels Estats Units, el drag és un món molt més precari. No totes tenen els diners no tenen 15.000 euros, 20.000 euros per gastar-se en una temporada. I potser no estan totes. Entonces, clar, jo crec que sí que van estar bé, la veritat. A mi no em molesta que la gent compri les coses. Si estan ben ficades i ben estilitzats, Però és que jo crec que no és el problema. El problema és que tu vas a un concurs de televisió, vas a una competició en què o sigui, vols guanyar, vols arribar a la final i guanyar sí, la corona. Per tant, has de fer més, no gastar-te més, però sí que intentar elevar allò que portes. I en este cas sí que és de veres que Samantha anava perfecta d'aquests dos personatges, però amb dos vestits que perfectament pots trobar en fiesta. ja, sí. En Ai, fi, tota la raó. en fi, a Samantha la volem molt i sabem tot el que fa, però és de veres que tal vegada en esta temporada n'hi ha gent que li ha passat. I ja està. Ja està, sí, perquè és que ella és una tia que t'agafa un micro i t'està una hora parlant-te i tu descollones eixa hora. I té un talent i també jo penso que li passa com a estrella, com a diamante i tal, que la passarel·la pensa que millor, pues, tal, ho ven, sap manejar-se, sap fer gràcia. No sé. Em dóna pena que li diguin aquestes coses i que estigui així, perquè a mi m'agrada molt com el seu tipus de drag. Ja no en la passarel·la, però el que fa ella. Sí, de fet, en la valoració l'hem vist a la cara i jo quan vaig veure aquest moment de dir-li el que li varen dir, vaig veure la cara d'afonament. O sigui, Samantha en Sí, aquest moment s'afona. Quan veu que arriba i està de les últimes i damunt li toca tornar a fer lip-sync, allí s'afona. Tot i això, després en el lip-sync ho dona tot. No hem vist els lip-syncs anteriors de me lleve tot, me quede en conill pràcticament, me lleve la perruca. Sí que fa algun canvi de vestuari, però que li queda realment bé. En fi, la següent reina a desfilar per aquesta passarel·la ha sigut la nostra Benedita, amb ixe Jean-Paul Gaultier creat per ella, per algun dissenyador, però elaborat ja per a ella perfectament, que Meravella també ha fet un reveal, encarnava a aquest personatge de la maleducació, sí, esa chica trans que apareix en la pel·lícula,
Sí que és de veres que en la passarel·la ha sigut la millor. Sí, o sigui, sí, ja està, ho va tindre tot. Sí que és de veres que n'hi ha outfits que també estan molt bé, però és que ella mos va donar dos outfits, un reveal, i damunt no és com ha passat en anteriors vegades. Lo que n'hi havia baix era millor de lo que n'hi havia damunt. Saps? Ja està, això sí va ser redó. Que te ho sap vendre i sap el que li va bé i sap el que funciona i per això està ahí, però torne a dir que jo crec que no es mereixia guanyar per la prova pel maxi repte. Sí. Però jo encantadíssim que hagi guanyat la nostra, Benedita, i enhorabona, i reina, i tot per a tu. O sea, m'encanta que hagi guanyat Benedita. La següent a desfilar per aquesta passarel·la ha sigut Diamante Mary Brown, que ha interpretat el personatge de La piel que habito, crec que era Elena Naya, que l'interpreta ella, i anava amb un mono de color, no la seva pell, perquè ja sabem tots que és negra, però anava del color de la pell de la protagonista de la pel·lícula, i inclús ha fet també una interpretació i ha presentat una història que és la història de la pel·lícula. Bé, salvada, no salvada, el jurat no li ha donat la salvació. A veure, jo no ho he dit, però que sàpigues, és la meva tia drag. O sigui, que espaier què dius. Espaier què dius. Ja sé que és família, No, mira, a mi Diamante m'agrada molt, però sí que és de veres que en este capítol ha anat a jugar i li ha eixit mal. Vaig a dir una cosa en favor a ella, encara que sí que és de veres que va ser un mono i a comparació es va quedar pobre. A mi que em va ensenyar fotos en més detall, en el runway no es noten els detalls que té a millor a les cames, als pits, als muscles, i no va jugar en el seu favor. A millor la tela, havia tingut que elegir una altra tela per a que es notara més. No ho sé. Jo crec que ahir, en el runway, el que li va salvar va ser la història que va fer, tirar-se tota la sang, el que va dir Eduardo. El que va dir. Sí, però tal vegada en ella sí que varen valorar més l'actuació en la prova anterior que en la passarel·la, perquè en la passarel·la realment va estar bé, va interpretar aquest personatge de la pel·lícula i va estar bé. En fi, la següent, la Charo, Marisa Paredes, o sigui, ja ho sabem, la Charo interpreta, canta, actua, fa de tot, sap molt bé maquillar-se, sap molt bé maquillar-se i damunt d'un altre personatge, i la veritat és que estava espectacular. Sí, o sigui, i si et dones compte, ella en aquest capítol va fer dos maquillatges de persona major i eren diferents. Saps que va ser dos... O sigui, és difícil, vull dir, tu potser saps fer-te les teves faccions majors, però no de dos formes diferents. I a mi em va agradar molt. Però que és el que van dir ells, que era un vestit verd i ja està. Jo crec que va acompanyar molt, doncs això, és que la seva actuació, el maquillatge, el conjunt, tot. Jo haguera donat un doble guanyador, un doble premi, a Estrella i a Sharon només per la interpretació de la prova anterior. Però, en fi, el jurat ha decidit que no eren ni guanyadora ni una ni l'altra, sinó Benedita, i ahí està. Molt bé. La següent, Jota, d'eixa Andrea cara cortada, d'eixe look de Jean-Paul Gaultier, que sembla que al jurat tampoc li ha agradat perquè l'ha refet. I és molt... no sé, no ens ha paregut bé que el refera. A mi, és que este outfit ja ho va fer Jorizamell en la seva temporada. I el va ser una referència, va fer els dos pits, però ho va elevar, ho va fer diferent, ho va fer més drag. I a mi, una cosa que vaig pensar quan va fer el lip-sync és que em va agradar el vestit més sense lo roig que tenia damunt, sense la uniteta gran que tenia eixa rara. És que el problema realment era això, que havia
modificat esos dos pits que són la icona d'aquest vestit, pràcticament, en fer-lo uno i damunt més gran. És que damunt era com una cosa molt estranya i no sé. També és de veres el que li diuen de la cua, que la podria haver fet molt més llarga, més grandota. Sí que és de veres que si intentes adaptar un vestit tan icònic, l'has de fer molt bé, molt bé. Sí, però també tinc que dir a favor de Jota que s'arrisca. Vull dir, no ha fet, vaig agafar el més senzill, fer així, no, vaig agafar este outfit que és molt icònic i, pues mira, a millor funciona, a millor no, però jo a tope, saps? I això també és de valorar. Sí, clar, però ja venia de la prova del grup que no li va eixir molt bé. Si damunt fas un runway que es queda un poc a mitges, ha sigut també de les dos pitjors, per dir-ho d'una manera, perquè s'ha de dir d'una manera. Sí. I s'ha quedat. La següent, Yurigi, espectacular. O sigui, setmana rere setmana, Yurigi, molta gent pensa que és robada. Jo no sé què pensar, perquè m'agrada molt, però alhora no m'acaba d'agradar, però crec que va arribar molt lluny, Sí, o sigui, el que hem parlat abans, ens va sorprendre mogollon el repte principal i a veure, jo crec que no va ser robada, així de clar, jo crec que era un safe, estava molt bé i ja està, perquè el seu outfit sí que és de veres que tinc així apuntat, és un Chanel, referència a un Chanel que va portar Penélope Cruz, però vull dir, al final és un vestit negre amb unes cadenes que tampoc és algo que digues uau, saps? Estava molt guapa, este outfit crec que el va fer també Willow Pill en la temporada que encara continua, la 14, que va durar crec que 4 mesos més. Però anava molt guapa, però jo crec que un safe, ja està. Jo necessito veure a la Yuri lletja. Perquè Sí. portem 3 capítols que anava molt guapa. Inclús el capítol anterior, que havia d'anar terrorífica, anava molt guapa. I jo vull veure-la un poc eixir d'això. Perquè jo crec que per això també s'està salvant en tots els capítols. I bueno, i què t'ha paregut bueno, no n'hi ha en tac, però les parauletes que ha tingut en Marina? I aquest moment a mi m'ha paregut... M'ha donat molta ràbia, vergonya. Ha sigut un poc estrany, perquè ha sigut un toc d'atenció de Marina, de hola, estic així, per favor, feu-me cas, i l'altra l'ha tallada totalment. O sigui, Sí, o sigui, quin rotllo tenen ahí entre jo m'haig elles? quedat així, dic, però esta xica d'on ha tret el geni? Que no pareixia que el tinguera, i a part, sí que és de veres que potser pues, en els confessionaris podem veure a una Marina molt negativa, millor quan interactuen les demés, però jo crec que com no mos mostren molt les seues interaccions, potser ahí n'hi ha algo que no mos han mostrat i ho hem vist super fora de lloc. També te dic una cosa, Yurigi és la que parla, però la cara de Setlar i la cara d'Onyx ho diuen tot, perquè era de gràcies Yuri per dir el que pensem totes. No sé quin rotllo tenen ahí amb Marina, la pobra està com entremig de totes, no parla amb ninguna, totes se li tiren damunt, perquè en l'anterior capítol també se li tiraren damunt, tant Yurigi com Diamante. No sé, a veure si en els pròxims capítols ens enterem d'alguna cosa més, jo crec que sí, però el que està clar, el que està claríssim és que la producció d'esta segona temporada ha buscat també un poc l'enfrontament entre reines, perquè en la primera temporada ho intentaren amb Ugaceo i amb Dovima i es va quedar ahí. O sigui, ja està, no anava més. Jo crec que estan buscant també un poc de salseo i amb este ha sigut ja el segon pas, perquè també hem vist que Estrella i Jota tampoc se duen molt bé, Diamante i Jota tampoc se duen molt bé. No sé, estan buscant ahí mal rotllo, eh? Sí, però és molt estrany, perquè no sé si és l'èdit o què, però si dones compte sempre és Jota, diguen coses d'Estrella i de Diamante.
i Diamante i Estrella no diuen res. No sé Bueno, si Estrella és en que este capítol és el també Eddie ha dit alguna cosa de Jota en este capítol. El cas és i que la Diamante. producció... Estrella ha dit alguna Estrella, cosa sí, és sobre veritat. Jota. El cas és que estan buscant un poc el rollo i el mal rollo Sí, entre elles i no saben com treure-ho. sí, És com el moment Benedicta entrevistant a una i a l'altra i a l'altra i en esta li ha tocat a Sharon. Es tan sí, forzat ese moment de preguntar. Es como, hola, Sharon, me acaban de decir que te tengo que preguntar sobre esto. És molt forçat. és molt forçat. Sí, sí, perquè no ve a cuento. És com de repente No, estem en el preparat del maxi reto, ara ja mos hem maquillat i et parle dels meus traumes. exacte, exacte. Però bé, no sé, se nota molt. També sabem com funciona el programa, sabem que de normal Sí, trauen aquestes coses, però es nota molt forçat. En fi, i parlant del rei de Roma, parlem ara de Marina, del seu look de passarel·la, que ha estat salvat, ha interpretat el personatge del tigre, també de La piel que habito. Eh, no està safe. malament. Sí, no... Jo crec que igual que un poc com el de Setlas, oblidable. Sí, és que jo crec que el que ha passat en Setlas i Marina és que mos han acostumat a un nivell els dos primers capítols, del que a mi m'agrada molt Marina, els looks dels dos primers capítols, igual que Setlas, i ara en estos, a lo millor, pues, s'han quedat ahí. Mm. Però bueno, I finalment, Onyx, que també ha eixit d'Andrea Cara Cortada, de Kika, però amb un altre outfit, amb una càmera al cap, per allò de que era la protagonista del reality, un reality que apareix en la pel·lícula. sí. També, igual, safe, bé, oblidable Sí, també pot ser. sí, o sea, vull dir, al final no era... Sí que és icònic perquè tu me'l mostres i jo dic, vale, sí, és d'esta pel·lícula, tal, però no era un, un outfit que impressionara, com a millor el de Benedicta o el de altres. I finalment el capítol ha acabat, com sempre, amb el lip-sync entre, esta vegada, J i, de nou, Samantha Valentines. Sembla que a Samantha la volien tirar i no sabien com. Eh, per, no sé si dir per sort, perquè jo no crec que els dos lip-syncs que hagi fet Samantha no estaven a l'altura. És el seu estil, és el que ella volia, Mm. i en este tercer, finalment, la cançó tampoc acompanyava per a fer el que va fer en els dos capítols anteriors. Ha fet un altre lip sync més suau. Sí que és de veres que li ha eixit la seva vena còmica de fer riure, Sí. però al final s'ha calmat. Tu l'hagueres salvada o no? Jo no. Però perquè és que tu ves, el jurat estava com també un poquet incòmode a vegades perquè la cançó no era això. Vull dir, sí que pot ser el teu estil, però per a mi, com a espectador, a mi em va agradar més Jota perquè tu al final fas un lip sync, tens que tindre en compte el significat de la cançó i com transmetre, i per mi em va transmetre molt Jota. I això el que tu vas dir, que al final Samantha es va tirar a lo que va fer la primera i la segona. I jo crec que a lo millor els altres dos a mi sí que em van agradar, em va fer riure i molt ben salvada que estava, però en este tipus de lip sync a mi no em quadra. I finalment, a la tercera se n'ha anat Samantha. No anem a tindre ja ixos confessionaris de la gran Samantha, però jo no sé si tampoc l'haguera salvada. 3 lip syncs guanyats seguits és molt complicat. Jo no recorde si alguna reina d'alguna altra temporada s'ha salvat 3 vegades, o almenys seguides, perquè sí que és de veres. Bueno, Dovima no se pot considerar que va fer 3 lip-syncs, perquè un el va fer a soles i l'altre ni el va fer. Ja, sí. O sigui que no se pot considerar que varen ser 3 salvacions. En fi. D'altres, és que jo no recorde, i si n'hi ha alguna, molt poc. No sé si una en UK, que crec que era Stacey, era? Crec, que va guanyar també 3 lip-syncs, però clar, no seguits, és que era molt complicat. Clar, En fi, a Samantha li ha jugat, ja ho hem dit, li ha jugat a la passada, sí. que la conegueren tant i que esperaren tant d'ella.
i finalment se n'ha anat, s'ha quedat Jota, ja cada vegada queden menys artistes, ara ja són 9, cada vegada la competició està més renyida, el talent és ja innat, o sigui, ja es veu, si ja es veia en el capítol anterior, en este s'acaba de consolidar. D'Angelo, hem acabat la review, moltíssimes gràcies per acceptar la meva invitació a vindre a esta review. Te veurem més, te veurem en el podcast, te veurem actuar. Conta'ns, què estàs fent? Home, jo estic molt agraït que m'hagis convidat i bueno, tu a lo que em vulguis, tu em toques i jo estic així encantadíssima, home. Jo vaig a deixar així baix totes les teues xarxes socials perquè la gent et conega, et seguisca, et fa saber musical i a totes les persones que heu de seguir a esta artista, només dir-vos que moltes gràcies per estar ahí una setmana més i que ens veurem en el pròxim capítol, d'acord? Vinga, una abraçada, adeu!